Aquesta setmana, des del blog Coalició Compromís, volem dedicar la columna a parlar de les esmenes. D'unes esmenes que hem presentat al pressupost de la Generalitat Valenciana per a que milloren les inversions a Xàtiva i a la seva comarca, a la comarca de la Costera. La Coalició Compromís ha presentat un total de 1.022 esmenes als pressupostos de la Generalitat Valenciana, front a les esmenes que han presentat els diputats del PP, que és ninguna. Això que a Xàtiva tenim dos diputats del PP que no han demanat als seus caps de la Generalitat Valenciana que incloguen cap inversió per a Xàtiva i que no són capaços de fer ni tampoc que la Generalitat Valenciana pague el que se'ns deu, que són molts diners. Nosaltres hem presentat que es milloren infraestructures necessàries per als nostres ciutadans, infraestructures que utilitzem totes les vies i no grans obres. No hem demanat ninguna gran obra a la Generalitat. Hem demanat que arreglen aquelles xicotetes coses que tots necessitem per a la vida diària. Des del PP de Xàtiva no s'ha fet cap aportació a aquest pressupost de la Generalitat. Prova de que a l'alcalde allò en el que no es puga posar una medalla no li interessa en absolut.